Molt bona tarda, moltes gràcies per haver vingut. Ara s'acosta Sant Jordi i si repassem el que és la cartellera de presentacions i d'actes literaris a Barcelona està molt atapeïda, per tant, si sempre agraïm que vingueu als actes que organitzem, ara ho agraïm gairebé doblement. Aquest acte forma part d'una sèrie de 3 taules de Sant Jordi que organitzem els editors de Llegir en Català, conjuntament amb l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana i el PEN Català, amb la col·laboració de l'Ateneu, i el que pretenem és, de manera monogràfica, durant 3 setmanes, parlar de 3 qüestions centrals a la literatura que pensem que poden ser interessants i que coincideixen amb autors que els editors de Llegir en Català tenim al nostre catàleg. En el cas d'avui, ja sabeu que ara parlarem, esperem que de manera molt distesa i molt instructiva i també molt propera entre tots plegats, de la novel·la negra. Parlarem de la novel·la negra i és clar que hi veiem que tenim 3 novel·listes de primera línia que segur que ens aportaran molta informació i molt interessant sobre la seva obra i també, evidentment, sobre la novel·la negra, tal com es viu avui dia. Abans ja de començar, perquè ja anem per feina, bé, si heu mirat el programa, m'imagino que esperàveu que qui us parlés ara fos l'Anna Maria Villalonga, que evidentment no sóc jo, sóc el Francesc Gil, sóc l'editor d'Edicions Saldonà. Tenia una indisposició l'Anna Maria, no ha pogut venir, tot i que l'ha sabut molt greu i fins i tot, per la bona predisposició que tenia de venir, fins i tot ens ha enviat via WhatsApp alguna pregunta per també poder intervenir en aquesta sessió. Us presento per començar, tot i que ja segur que ja els coneixeu, els 3 autors que tenim aquí avui a la taula amb nosaltres i els llibres també dels quals anirem parlant. Començant per l'esquerra, o per la meva esquerra, tenim el Jordi de Manuel, que presenta a l'editorial alrevescrims.cat la novel·la Foc Verd. Ara que dic alrevescrims.cat, és una col·lecció de novel·la negra que si seguiu el tema coneixeu perfectament, perquè des del meu punt de vista és per mi és la col·lecció de referència en el món de la novel·la negra en català, tant d'autors que siguen originalment en català com de traduccions. Després tenim a continuació el Xavier Berneta, que presenta la novel·la Qui em vol fer mal, que publiquem a Edicions Saldonà. No tenim una col·lecció específica de novel·la negra, però sí que quan tenim l'oportunitat ens agrada publicar-ne una i si és tan bona com ara aquesta encara es fa amb més de gust. I ja finalment, al meu costat, tenim el Rafael Baibona, que també a crims.cat publica la novel·la Dits enganxosos. No és la primera que publica a crims.cat, va publicar farà, em sembla que 1 o 2 anys, 2 anys al tant per cent, que és un títol que té una al·lusió bastant clara a la realitat. I llavors ja estan presentats i us sembla podem començar. Clar, jo no soc tan especialista en la matèria, en absolut, ni de bon tros, com l'Anna Maria, i per tant, si faig alguna pregunta que és massa òbvia o alguna que és massa impertinent, m'ho dieu i fem una altra cosa. Aviam, últimament, des de ja fa uns quants anys, i sobretot en part gràcies a la feina també d'editorials com El Revés, hi ha com una mena de florida de la novel·la negra en català. Quan un novel·lista, quan es parla de novel·la negra, ja sabeu que el referent més remot seria la col·lecció La cua de palla, que sempre que es fa alguna història sobre novel·la negra acaba apareixent aquesta col·lecció mítica a la qual tothom fa referència. Llavors, de cop i volta, la novel·la recupera un interès molt radical per la realitat i en aquest punt entra el gènere de la novel·la negra. No sé si vosaltres ho veieu d'aquesta manera, si el que és l'auge actual de la novel·la negra té a veure amb aquest interès radical per la realitat. Qui comença? Sí. Jo mateix. Jo penso que la novel·la negra sí que té un
moment d'auge, és evident, però no només a Catalunya, sinó ni tan sols a Europa, sinó penso que a tot arreu. I suposo que és, o com a mínim jo crec que és, la novel·la negra sempre cobra interès quan les coses van malament. O millor dit, quan la gent s'adona o la gent percep que les coses van malament. Clar, estem en un moment de crisi econòmica, política, social i no sé quantes coses més. La gent té la percepció que les coses no van bé i la novel·la negra això ho explica. I per tant, bé, als escriptors ens ve de gust parlar-ne i a la gent li ve de gust llegir-ho. Jo crec que és... La novel·la negra, per exemple, va tenir un moment grandíssim d'auge quan va acabar la Segona Guerra Mundial. Suposo que va ser el primer moment d'auge d'aquest tipus de novel·la més social, etc., que ja es va començar a dir novel·la negra. I ara més o menys estem en un període, si fa no fa, el mateix, del mateix perfil. És a dir, hi ha la percepció que les coses han de canviar, que no estan bé i que han de canviar. I la novel·la negra, diguem que posa una mica el dit a la llaga aquesta de cosa que no funciona. Esteu d'acord amb aquesta opinió? Sí, tant. Jo voldria contextualitzar-ho més també amb el camp de la literatura catalana. Jo no soc cap entès ni en teoria literària ni en història filològica de la literatura, però sí que soc d'autor, no soc entès, però soc d'autor de qui són els pares de la novel·la negra en català, que són Tassis, són Pedroló i és Fuster. Jo crec que són els tres eixos, les tres potes de la literatura en català. I això fa molt temps. Recordeu La cua de palla, que l'has tret a tu? La cua de palla va desaparèixer, i va desaparèixer per falta de lectors. I ja està, va ser així. Es va tornar a intentar rebrotar i va ser un fracàs. Quan la literatura catalana rebrota? Quan les editorials grans, no les independents, les grans comencen a traduir autors que a la gent li agrada. Andrea Camilleri, Mankel. Quan comença a traduir-se en català, els lectors catalanoparlants comencen a llegir en català. Però suposo que esteu al cas del manifest aquest, el manifest del bilingüisme i tot això. Aquí hi ha socis de l'Ateneu que segurament igual l'han signat. Estem en un país amb diglosia. Aleshores, quan hi ha diglòsia en un país, el gènere popular es llegeix bàsicament en castellà. Aneu i feu una petita recerca, els editors ho saben molt bé, els lectors feu una petita recerca en qualsevol llibreria i mireu amb gènere, quantes obres hi ha als expositors en català, en gènere, estic parlant de ciència-ficció, de novel·la negra. Aquí em sembla que hi ha un editor que va editar La Magrana Negra. Després, si vols, pots comentar alguna cosa, Àlex, que segur que en saps molt més que nosaltres d'això. Després. Jo he glosat una mica el terreny, perquè seria el terreny literari de literatura catalana, que és el que em sembla que ens porta aquí en gènere. Bé, bona tarda i gràcies a tots els organitzadors per convidar-me aquí. Jo no he de desmentir ni tan sols puntualitzar res del que han dit els meus companys perquè és fonamentalment cert i estic d'acord. I a més perquè aquí hi ha gent que en sap molt de literatura. Però sí que aviam, jo és que això de les etiquetes sempre és una cosa que m'ha fet una mica d'angúnia. A mi sempre que parlo d'etiquetes em recorda aquella famosa vinyeta del capità Haddock que va amb un avió i se li enganxa una tira d'esparadrap i no hi ha manera de desenganxar-se d'ella, no sé si la recordeu, i al final li acaba tirant en el vol 714 a Sydney. Perquè jo això de les etiquetes ho trobo francament enganxós. Clar, jo crec que ha arribat un moment que a qualsevol novel·la on hi ha un mort, o fins i tot diria un malferit, ja li pengen la llufa de novel·la negra. Si a més hi ha un poli, ser possible Mosso d'Esquadra, perquè si és Policia Nacional fa lleig, oi, en català, com si no existissin, doncs això llavors ja és novel·la negra i d'aquí no passes. Jo estic molt content i molt orgullós d'haver publicat aquests dos relats a Crims.cat i espero poder-ne publicar algun més si els editors no consideren que sóc una ruïna com a autor. Però jo diria que si preguntéssim a la immensa majoria d'autors catalans que publiquem novel·les qualificades de novel·la negra,
potser ens trobaríem amb una sorpresa de que molts de nosaltres, jo el primer, diria, home, no ho sé, em permets que ho posi en cursiva entre cometes i parèntesi, perquè també us he de dir que la discussió sobre què és novel·la negra i no és la discussió preferida dels entesos en el gènere. És una cosa així una mica onanista, però els encanta discutir sobre aquesta cosa, que és negra, la diferència entre negre, policia, qui no sé què, i a mi això em cansa molt. Jo el que, pobre de mi, prou feina tinc amb intentar escriure un relat mínimament digne, no? I vull dir que per això, i amb això acabo aquesta intervenció, que si es llegeix més novel·la negra vol dir que poc o molt es llegeix una mica més en català. Això em sembla que és irrefutable, oi? Bé, ja en tenim una. Segon, que és cert que la literatura popular, i ja no vull escatir-ne gèneres diferents, sinó la literatura popular té una competència tremenda perquè combat molt pell a pell amb la literatura popular publicada en castellà. Això és així i què hi farem? Vull dir, tampoc ens tirarem a la via, oi? Ara, que això ho volem traduir, interpretar, amb que això de la novel·la negra funciona més. Sí, probablement es fa, i no es fa pas amb mala fe, no es promou amb mala fe aquesta idea, perquè en general jo crec que, com has dit tu bé, la novel·la negra arreu del món es llegeix més. Es llegeix més perquè van mal dades? Probablement. Penseu que als anys 20, a l'èxit, i 30, a finals dels 20, l'èxit aclaparador de les primeres novel·les de Dashiell Hammett eren perquè en elles hi havia moltes de les claus de volta del crac del 29 i la posterior crisi econòmica que va assolar als Estats Units, i que evidentment els diaris, propietat dels grans grups de pressió financera, no ho deien. És així de senzill. Jo, una miqueta seguint això que esteu dient, volia fer una petita aportació respecte al públic de la novel·la negra en català. Com sabeu, nosaltres som editors que ens diuen que som petits, independents, les dues coses, i les dues són veritat. Això, entre altres avantatges, el que té és que, esclar, el contacte que tenim amb els lectors no és que sigui intuïtiu, sinó que és directament això, en primera línia. Anem, per exemple, el que és la Setmana Libre en català, i som nosaltres els que a la parada corresponent diguem-ne que expliquem els llibres, els venem, etc. Com a anècdota només us diré que és això el que volia dir, és que recordo que l'any passat compartia espai amb l'Ília del Revés, i llavors anàvem explicant els llibres una miqueta per seduir al lector, aviam si els podien agradar. I recordo que hi havia més d'una persona que no volia un llibre, diguem-ne, que li expliquéssim cap llibre, sinó que ens deia, vull el número 7. Què vol dir això? Que hi ha gent que es fa la col·lecció i que llavors estava mirant segurament el que era la seva biblioteca i va veure que li faltava el número 7, el número 4, el número 3, i hi havia gent que directament d'una col·lecció es demanava un número en concret independentment de qui fos l'autor o qui fos el llibre. Que això què vol dir? Que diguem-ne que és un lector satisfet amb uns llibres i que per tant que el mateix segell, els mateixos escriptors que ja ha llegit en una col·lecció ja són prou aval com perquè aquests llibres tinguin prou prestigi com per comprar-los perquè són novel·la negra en català feta per autors catalans. També passa una cosa amb això, i és el tema següent que volia introduir. En el vostre cas sou uns escriptors allò que se diu de trajectòria llarga, per dir-ho d'una manera que suposo que deu estar temps de sentir, no? I llavors, en el teu cas, per exemple, tu has fet dues novel·les amb un mateix personatge. Jordi, tu portes ja una sèrie de 8 llibres amb aquest personatge. I llavors, en el teu cas, aquesta novel·la de Dits enganxosos seria el segon volum després del tant per cent. A l'hora de tractar sobre la realitat, en el teu cas, què és el que més t'interessa? Quins són els temes que com a escriptor més t'agrada tocar? Ai, el problema de la realitat. És un marrón això de la realitat, ja em perdonareu. Aviam, la realitat és present a totes les arts, fins i tot a les que aparentment se'ns mostren als nostres ulls de manera més abstracta. Però perquè és que probablement
la realitat no és ni més ni menys, en el cas de la literatura, que la matèria primera de la qual es nodreix la ficció. Vull dir que crec que un relat de ficció és una realitat construïda amb un temps que no és cronològic, amb un punt de vista que és diferent i amb un personatge que no és un personatge sinó que és un monstre, perquè és una selecció variada de diversos personatges, alguns dels quals probablement són fins i tot en algun cas gent que coneixem, no? I que els col·loquem allà. Per tant, doncs, jo diria que com a norma general parlar d'allò de la realitat o de la mimesi del relat amb la realitat és una mica relatiu. Ara bé, sí que és cert, i em sembla que això és indubtable, que el que tendim a fer és a buscar un tipus una narració que interpel·li el lector, que l'interpel·li, que li faci preguntar-se coses, que li faci dubtar de tot. En el nostre cas, això que he començat dient, que vist l'època de l'existència humana en què estem vivint, el tipus de relats que fem, que són relats que funcionen molt a través de posar en valor i analitzar la condició humana, clar, ens ve que n'hi rodat, oi, diguem-ne. A mi fins i tot em va passar una circumstància quan estava escrivint el tant per cent, havia de posar una subtrama en la qual hi havia uns xicots senegalesos que ocupaven una nau abandonada, i resulta que en aquell mateix moment en què jo anava a enfocar aquella trama va passar allò de veritat. Al carrer Puigcerdà del Poble Nou va haver-hi aquella ocupació que va ser part de l'estiu i tot això, i que va acabar, diguem-ne, traient-los d'allà i ajudant-los el rector del Poble Nou, en Francesc Romeu, que a més és amic meu. Aleshores vaig arribar a la conclusió que per què m'havia d'inventar un personatge? Vaig posar en Francesc Romeu i surt a la novel·la, i no només això, sinó que em va fer la presentació al Poble Nou. Jo crec que va ser bastant exòtic que un personatge es presenti a si mateix, diguem, no? Però era així. Això és una còpia de la realitat? No, perquè és un relat construït, evidentment, a partir d'aspectes de la realitat, però és un relat construït, és una ficció. Sí, no. Hauria de fer pregunta personalitzada, si no fa res. No, volia continuar amb tu, Jordi. Això és la 8ª novel·la que fas amb el personatge Marc Sergiot, oi? Llavors hi ha una cosa que a mi m'agradaria saber, suposo que també a tothom, i és que, esclar, a mesura que vas fent a cada una de les novel·les, el personatge el vas caracteritzant. Però, esclar, resulta que l'ordre d'aparició de les novel·les, és a dir, quan se situa l'acció, no és cronològic, sinó que va uns anys amunt, uns anys avall. Això, a l'hora de parlar del personatge, que per tant, que és un personatge que cada vegada, a la seva època, al seu any, això t'ha resultat molt difícil o quin tipus d'estratègia has fet per poder-ho fer i que funcioni? Bàsicament és que ha estat molt divertit. La gènesis del meu personatge, de l'inspector, que per cert és policia nacional, abans dèieu que no... Sí, és policia nacional, perquè jo me l'invento lleig, diu, no, real, perquè jo me l'invento el 1996, quan els Mossos no havien desplegat pràcticament res. I la novel·la que jo m'invento, apareix aquest personatge el 1996, és l'Olor de la pluja, que no es publica fins al 2006 amb la Magrana. Aleshores, aquesta és la novel·la com fundacional, però aquesta està ambientada a l'any que ve, és a dir, el 2017. És a dir, el que passa, l'Olor de la pluja, és el 2017. I hi ha un tòpic que es diu que la realitat sempre supera la ficció. És mentida, la ficció sempre supera la realitat. Això és un tòpic que hem de trencar i els escriptors hem de ser els primers en dir-ho. La ficció sempre supera la realitat, per això escrivim. Jo el 2017 monto rondes aèries per Barcelona, el 2017 ha deixat de ploure i han refugiats tota la part de la Vila Olímpica del front marítim. Per tant, estic superant la realitat, evidentment que l'estic superant. No? Aleshores, les altres novel·les van apareixent en diferents moments, no? I en diferents esdeveniments que a mi em suscita la realitat, perquè la realitat és la que ens inspira sempre, i per exemple Foc Verd està inspirada en un foc real que jo vaig viure a Galícia, perquè està ambientada a tota Galícia. La part més important de la novel·la està a Galícia, amb un foc que jo vaig viure al 2006, per tant està ambientada al 2006. I a mi m'interessa ambientar-la en una aldea gallega perquè vull que el lector, des de les primeres pàgines, no, però des de aproximadament la pàgina 35-40, i estigui a l'aldea gallega. Si jo aconsegueixo l'atmosfera perquè el lector, perquè estigueu a l'aldea gallega,
ja us tinc atrapats per les galtetes, i bàsicament és això. En el teu cas, Xavier, a la teva novel·la, Qui em vol fer mal, és la primera novel·la negra que has publicat. Parlem, diguem-ne, doncs, que molts lectors que ha tingut la novel·la reclamen que el personatge principal, la inspectora, l'agent Lina Torres, tingui una continuació. El teu pas cap a la novel·la negra, primer, per què l'has fet i com et trobes? Retomo el que ha dit en Rafael abans. Això de que quan tu escrius no et planteges en quin gènere estàs. Ho dic perquè fa anys vaig escriure una novel·la que es deia Dies de pluja, on hi havia morts i hi havia policies nacionals, en aquest cas, i ningú em va dir que era novel·la negra. Fins i tot la vaig presentar a La Negra i Criminal, la llibreria, i em van dir és una novel·la, està bé, realista, no sé què, però no és novel·la negra. I jo, no és novel·la negra. I llavors, quan vaig fer la novel·la aquesta, em van dir des del primer moment que era novel·la negra. Però clar, no ho vaig dir jo, vull dir que la classificació aquesta no és meva. A mi m'agrada la novel·la negra, m'agrada que diguin que era novel·la negra. Si aquella altra novel·la, Dies de pluja, m'haguessin dit que era novel·la negra, doncs jo content. I la veritat és que el tema classificatori no em preocupa massa. Aquesta novel·la, tu has dit, i des que l'he publicat se m'ha dit molts cops, que és la primera novel·la. Volem dir que hi haurà una segona, una tercera... Tu no ho has dit mai. No, jo la veritat és que quan m'ho van dir per primera vegada va ser una sorpresa. Sempre quan obres una petita família, una petita societat, una sèrie de personatges, sempre hi ha la tentació d'explicar què passa amb ells després que es tanca la novel·la. I bé, és possible que ho faci, però també ho podria haver fet amb alguna altra novel·la. No era la idea inicial. I el que deia, jo sóc lector de novel·la negra i m'encanta. A part de tot, veig que la novel·la negra té una sèrie d'ingredients que són interessants. És una novel·la popular, és una novel·la que ve per motius que abans explicava, s'ha convertit en una de rabiosa actualitat i ve de gust. També la veritat és que em ve de gust fer aquest tipus de novel·la. M'he trobat còmode fent la novel·la, que hi ha vegades que escrius novel·les i pateixes una mica, perquè no et surten algunes coses, perquè no acabes de veure per on va la cosa. En aquesta m'he trobat sempre molt a gust, amb els personatges, amb la trama, etc. M'agrada, la qual cosa vol dir que és possible que en faci una altra amb la mateixa personatge, la Lina Torres, o amb un altre personatge secundari, o ja ho veurem. Perquè a més la protagonista és una protagonista femenina, això ja marca un punt de vista i crec que això es nota molt com a tret bo, com a tret tècnicament de la teva novel·la. Suposo que sí, però jo crec que la meva novel·la, el que, com a mínim, des del meu punt de vista, em va resultar més interessant, més que fos una dona, la protagonista, la policia, és que era una dona, diguem, no el detectiu intel·ligent, una mica fora de sèrie, líder o el que vulguis, sinó més aviat al contrari. És un personatge que és una mica desastre i que ella no té cap mena d'ambició ni té ganes de sortir a la premsa ni res d'això. El que passa que clar, es troba en un cas que es veu obligada a investigar. Ella no és una investigadora ni res, és una policia de carrer, d'aquestes que posen multes i avisen quan la gent posa la tele massa alta, i llavors es veu, diguem, obligada per circumstàncies a fer-ho. Ho he de fer. Llavors, clar, com ho fa? No en sap. I com no en sap, entra com si fos un cotxe dintre d'una botiga de vidre, rebentant-ho tot i, evidentment, caient-li tot el que li ha de caure a sobre, que no és poc. Em deixes dir una altra cosa? Sí. Sobre això de la realitat i la ficció, etc. A mi em fa l'efecte que quan escric, més que escriure sobre coses que
allò, la realitat i coses que sé i coses que em preocupen. Més aviat escric sobre els dubtes que tinc, és a dir, sobre les coses que no sé exactament. Això no sé com funciona. Llavors escric i intento entendre alguna cosa. I amb la qual cosa, com deia el Rafael, bé, suposo que comuniques aquesta inquietud i aquestes ganes de saber. Jo sobre això que la realitat i la ficció guanya la realitat, home, si tenim molta imaginació sí, però clar, el que li passa a la realitat és que és molt variada. Clar, tu ets capaç d'inventar el que ets capaç d'inventar i en canvi constantment passen tants milions de coses que segur que passa alguna cosa que no ha inventat encara mai ningú. És més, jo moltes vegades quan escric hi ha coses que són certes, perquè allò que fas documentació històrica, llegeixes diaris, etc. I hi ha coses que penses, això no ho poso perquè no s'ho creurà ningú, i en canvi són coses que han passat realment. La realitat, no sé si supera o no la ficció, però vaja, la realitat fa molts segles que s'espavila molt. La ficció també, però vaja, anem una mica colze a colze. Jo com a lector de novel·la en general, de novel·la negra en particular, i potser és una dèria personal i vull dir, potser no té gaire interès, però a mi m'obsessiona sempre doncs, el que és l'ús lingüístic de l'escriptor, de quina manera, segons quin és el tema que està tractant, adapta els seus recursos per fer que allò que vol escriure arribi de la manera més neta possible al lector. I en el cas de la novel·la negra, com que a més a més tracteu registres diferents, quan llegeixo els vostres llibres valoro aquest esforç que feu, diguem-ne, perquè sobretot els diàlegs siguin absolutament versemblants i siguin absolutament nets. Sé que ho feu perquè us he llegit i és una cosa que us valoro. Això no és natural, sinó que això suposa una feina d'elaboració lingüística. Jo típic parlem sempre dels registres del català, si són prou rics, etc., que és una història bastant passada actualment, però vaja, nosaltres com a editors això ens ho mirem molt perquè estem sempre molt pendent que el que són els lectors tinguin uns llibres molt acabats i molt propers. Vosaltres això com ho veieu? Us dona molta feina, us surt natural? Jordi? A mi em dona feina perquè una novel·la ha d'estar ben escrita, bàsicament. Una novel·la són paraules, això ho deia la Rodoreda, i qualsevol escriptor ho pot certificar ara mateix. Una novel·la ha d'estar ben escrita, ha de tenir una estructura ben feta, que això de l'estructura a mi personalment és el que més m'obsessiona. Com portar el lector cap on vull, com construir els temps, com la cronologia. Però clar, amb la novel·la negra apareix, com que gènere i és popular, apareix la versemblança amb els diàlegs i amb els personatges. I aquí sí que el castellà ens du avantatge. I és cert. Perquè fer parlar amb un malfactor, fer parlar amb el dolent o el poli és molt difícil i que sigui versemblant. Però s'ha de fer perquè hem de normalitzar la nostra llengua. I això, sense cap complexa, s'ha de portar a la realitat. Amb la novel·la Foc Verd, jo he estat versemblant fins al punt que és trilingüe, i ara que ningú no s'espanti, però és a dir, és novel·la catalana, és literatura catalana, però hi ha moments en els quals els personatges parlen en castellà, perquè a Galícia la veu que més es parla és el castellà, no és el gallec. Però també hi ha alguns personatges a les aldees que parlen en gallec, i aquí hi parlen poquet, però hi parlen, és un llenguatge entenedor. Però és que el llenguatge dels polis, en el meu cas poli nacional, el faig parlar en català perquè és català ell. La seva mare és catalana, per tant la llengua materna és catalana. Però el llenguatge dels Mossos no és el català, Els heu sentit parlar, no? Passeu pels costats dels Mossos quan parlen entre ells de debò i veureu que la seva llengua genuïna, natural i materna és el castellà i no passa res. Sí, no passa res. Si tu et dirigeixes amb ells et parlaran amb un català molt correcte i si vas a fer una denúncia et passaran l'imprès i ells et dirigiran amb un català molt correcte. Però la versemblança, la realitat, el dia a dia d'ells és la seva llengua, és la llengua d'ús que fan, ja que parlaves de llengua. I per tant la versemblança és difícil de mantenir, però és que estem fent literatura catalana, per tant hem també d'ajudar a normalitzar-la. I tant.
Sí, jo és que he fet una mica de recerca sobre això. Us recordeu, perdoneu, que agafi un minut més. Recordeu quan les copes d'Europa, no la d'ahir, les que jugaven aquí al Celtic, els hooligans els posaven a prop del meu barri, allà a la zona litoral, i tenien reservada una zona per ells on hi havia futbolins gegants, cots de cervesa, urinaris, després tots urinaven al carrer, centenars d'escocesos i després d'anglesos, perquè van ser 2 equips. I jo m'interessava molt el tema, perquè m'interessa molt també escriure sobre les coses que no entenc, i això no ho entenc, el tema del futbol. O sigui, no, m'agrada, però no l'entenc. I com que escric sobre el que no entenc, he escrit bastant sobre futbol, amb conte satíric. I vaig anar a veure'ls, però, clar, havien centenars de Mossos. I vaig fer la petita recerca, ja sé que no és als pobles, és restringida a la ciutat, però els números dels agents suposo que estan al poble i a la ciutat, on et destinen. I t'asseguro que no vaig trobar cap dels centenars de Mossos i passava per ells al costat escoltant-los que parlés amb la meva llengua, és a dir, en català. No passa res, segur que n'hi ha. Jo en conec, que parlen, i a més un que és escriptor i que parla molt bé. Aviam, jo una mica tirant del fil que deia el Jordi, no? Jo el que persegueixo sobretot és la versemblança, és a dir, els personatges no han de ser verídics, han de ser versemblants. I això és complicat, però jo crec que estem parlant de creació literària en aquest cas, i per tant admet totes les estratègies hagudes i per haver. Els actors americans no han fet mai cap pel·lícula en català que jo sàpiga, i bé que de tant en tant, per cortesia del Departament de Cultura, que és qui paga el doblatge, no pas de les majors, que els importa 3 punyetes, podem anar-los a veure en un cinema i els sentim parlar en català, no? Sentim parlar en català, doncs no sé, en Woody Allen, encara que hi reconeixem en Joan Pere, però el sentim parlar en català. És a dir, la intel·ligència lectora és capaç de decodificar perfectament que ja entén que aquell personatge, en el cas de Dits enganxosos, surt una parella de guàrdies civils perquè està situat a l'any 1993 i a més diguem-ne, no és a la conurbació metropolitana, són una parella de guàrdies civils que evidentment que els faig parlar en català. És lògic que el lector digui aquests no han parlat en català en sa vida, i és probable que així sigui en la realitat, però tots tenim els instruments de decodificació de la llengua i no passa res, i els fem parlar en català de la mateixa manera que en Clint Eastwood a Gran Torino també ha parlat en català, i vaja, no em consta que el tal Clint Eastwood hagi parlat, sàpiga probablement ni tan sols on para això anomenat Catalunya, i no hi passa res, pobre home, tampoc ha de saber-ho tot, però a partir d'aquí, és a dir, feta aquesta premissa, aclarida aquesta premissa, que en el fons és un pacte que fem nosaltres amb els nostres lectors, a dir, com Puig llegeixes és que ets intel·ligent, ja saps de què va, oi? No t'ho he d'explicar. A partir d'aquí sí que busques una màxima versemblança. La llengua és un dels éssers vius amb més vitalitat que hi ha i amb més vida que fins i tot molts éssers, molts mamífers. Per tant, el meu risc sempre és fins a quin punt en la recerca d'aquesta versemblança puc forçar la màquina utilitzant certes paraules però que no em caduquin. Clar, això és molt complicat. És molt complicat perquè si us pareu a pensar de vegades el temps que triga l'Institut d'Estudis Catalans en incorporar una paraula, vull dir que és difícil. Ja ho sé que hi ha el Termcat que fa una feina molt bona, jo de vegades allò demano informació, però és un risc que saps que corres. Jo davant d'aquest risc intento allò no fotre'm de peus a la galleda, alguna vegada potser sí que he pensat aquesta paraula te la podries haver estalviat, però generalment prefereixo adoptar una actitud no conservadora perquè tampoc vull falsejar-la, però sí allò de dir no ens passem, que és probable que aquestes expressions d'aquí 4 dies quedin completament abandonades, no? Això d'una banda. I d'altra banda jo crec que
malgrat que el protagonista d'aquestes dues novel·les és un periodista i que en les dues novel·les hi ha una de les trames, dels motius principals del relat, és una crítica bastant contundent no només a l'ofici de periodista, que també, sinó a la recepció, a la relació que la societat té amb els mitjans de comunicació, perquè com a consumidors de comunicació tampoc som innocents, malgrat això procuro defugir absolutament dels subestàndards aquests més d'ús mediàtic perquè bé, potser són vàlids en el dia a dia dels mèdies, sobretot dels audiovisuals, perquè verba volant, no? Però que no es poden posar en negre sobre blanc en un paper. Això complica sempre la cosa aquesta de dir, bueno, ara com faig que aquest personatge sigui versemblant i a més tenir en compte totes aquestes coses. Però, per exemple, en aquest relat és un relat molt sincopat, molt estètica, parlant en llenguatge de novel·la negra, molt hard-boiled, molt dur, molt punyent, i això també m'ha servit, perquè m'ha permès fer he prescindit voluntàriament molt dels adjectius, amb el qual et treus unes quantes pedres de la motxilla, i he anat buscant molt la idea de que els personatges s'expliquin a si mateixos pel que diuen i pel que fan. I espero no haver-me equivocat molt. Sí, Xavier, perdona, abans que diguis, i no volia que condicionar el que diràs el que has de dir. Recordo que quan estàvem treballant la novel·la, que l'estàvem editant, i parlant, i per això preguntava això de la versemblança i de la netedat i que siguin creïbles els diàlegs. Em vas dir que tu no toleres que un personatge teu faci servir l'expressió empentes i rodolons. Com a exemple, diguem-ne, d'artifici. Sí, home, jo quan la primera cosa que vaig decidir quan vaig començar a escriure, no per aquesta novel·la, sinó en general, és que no faria dir mai a cap personatge una cosa que jo fos incapaç de dir. És a dir, què busco? Un llenguatge natural, tant quan és més pròpiament la narració com quan són els diàlegs. Busco que jo el percebi com a natural, perquè clar, al capdavall el model que tens ets tu mateix. Llavors, més o menys el meu raonament és, si jo el percebo com a natural, molta gent ho percebrà de la mateixa manera. I aquesta va ser, diguem, la primera idea. És a dir, clar, moltes... És un criteri absolutament subjectiu. Sí, no, evidentment. Perquè jo empentes i rodolons ho sento. Sí. Jo ho dic. No, perdó, perfectament. Potser m'he quedat ancorat al segle XX, però... No, i amb això no vull dir que empentes i rodolons, sí, jo trobo molt bé que ho diguis i que ho escriguis, però jo no ho faré. És a dir, jo penso que cadascú ha de fer servir un model de llengua. Llavors, el meu referent és la llengua que faig servir jo. Intento, que era el que deia en Jordi també, fer una llengua rica, que no sigui, evidentment, una llengua literària. El que passa és que, clar, una llengua rica vol dir també una llengua que tingui tots els registres. I és cert que el registre col·loquial, vulgar, etc., tenim problemes. I és cert que moltes vegades, per exemple, en una novel·la jo vaig fer sortir un atracament i vaig triar molt de temps a estudiar quines eren les frases que podien dir aquells atracadors que no sonés ridícul i que sonés natural i que més o menys donés, la situació fos versemblant. La veritat és que em va costar. Suposo que ara em costaria menys, llavors no en sabia tant, era al principi, però recordo que també, per exemple, i precisament aquesta escena passava aquí a l'Ateneu. L'Ignacio Agustí va ser president de l'Ateneu i li van fer un homenatge en el qual va venir el senyor Fraga. I el senyor Fraga va fer un discurs divertidíssim, vull dir divertidíssim perquè era molt ridícul, la manera com parlava, molt rimbombant, etc. I clar, jo el que també vaig decidir des del primer moment és que tots els personatges a les meves novel·les parlaven català. Perquè si Hemingway fa parlar anglès a la gent d'aquí, doncs jo també. Vull dir, evidentment no, és una cosa que és absurda plantejar-se. El senyor Fraga no té per què parlar català en una novel·la d'un autor català.
Traslladar aquella mena de llenguatge ampulós, rimbombant, administratiu, decimonònic al català i que donés més o menys sonés això com a tan ridícul com ell ho va fer, però no diferent, també em va costar. Vull dir, clar, aquestes coses has de fer-les. Has de fer-les i a més has de fer-les, ha de sonar natural, ha de sonar versemblant, el lector no s'ha de sentir ni traït ni enganyat ni cap cosa per l'estil i evidentment, però bé, que deia en Jordi, vull dir, nosaltres treballem amb la llengua. De fet, no sé qui ho deia això, que els escriptors vivim en la llengua. És com si diguéssim el nostre nínxol ecològic o el nostre hàbitat o com li vulguis dir. I la llengua és el que compartim també amb el lector. I evidentment, clar, no el pots trair. La llengua l'hem de treballar molt i de vegades costa. Afegiré una cosa. Jo m'he barallat amb molts correctors i ara torno a l'empentes i rodolons. Clar, si un corrector veu que jo això no ho faig servir, que no m'ho posi. D'acord? És a dir, clar, un escriptor té un model de llengua i un corrector possiblement té un altre, però si ell té un model de llengua que no coincideix amb el meu, evidentment, dintre de la correcció i de les coses que s'han de fer més o menys gramaticals i correctes i tot això, doncs no trobo jo que si un corrector vol posar coses d'aquestes, doncs que escrigui una novel·la i que les posi. Però no té per què corregir-li a una persona, evidentment, sempre tenint en compte que el que s'ha escrit és correcte. Veig que tens molts amics en el sector, no? No. I mira, per exemple, aquí a la taula hi ha un corrector de novel·les meves en el qual ell, que sempre ens hem entès molt bé, i ell precisament m'ha dit doncs m'agrada perquè el teu model de llengua doncs sona natural i que no sona com a noucentista. També et vaig dir que perquè dones poca feina. Ens estan gravant o no? Carme, podem dir un improperi o no? Ens estan gravant? Llavors no puc dir un improperi. Hòstia, collons, el que es mogui aquí t'hi tallo els ous. Malparits. Això, a pentes i rodolons els tallo. És a dir, això que acabo de dir, no sé si us ho heu cregut o no, jo no. Quan ho escrius, si això és un atracament i estem a l'Ateneu, l'Ateneu no sona gaire bé, no? Dir-ho això a l'Ateneu, però en un banc o en una situació que més o menys el context es doni, no és fàcil de poder dir aquest malparits, aquest estallo als ous, encara que sigui empentes i rodolons. Doncs no és fàcil. És evident que treure uns quants hijoputes i estar els quietos és més fàcil. Potser perquè també tenim l'estereotip del delinqüent. Atenció amb això, I aquí a Catalunya el tenim molt, aquest estereotip, molt. Normalitzar-ho, difícil. Sí, jo una cosa que volia afegir respecte al que deies tu, Rafael, que la font habitual per donar validesa a una paraula, una expressió, que seria el diccionari més altercat. Jo afegiria una tercera font que fem servir molt, tot i que molta gent no ho troba bé, que és l'és a dir. És a dir, el que és el manual d'estil de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Perquè sí que realment, com a mínim, valorem el fet que com que es tracta d'un mitjà que és clar, que s'ha d'entendre perfectament, que dona solucions que són molt raonables i que són molt útils, penso, sobretot pels diàlegs. Sí, l'és a dir ho trobo una font, diguem-ne, una base de dades... No, espera't, és que potser no m'he explicat prou bé. Una cosa és la feina dels lingüistes, de la Corpo, i el portal aquest, que realment resol problemes d'aquests, de la vida de veritat. Una altra cosa és després el que surtin dient les presentadores i presentadors de la televisió o de la ràdio. No, però clar, és que el que escolta la gent, la gent que escolta la ràdio és el que diu el qui parla. No estàs allà escoltant la Catalunya Informació i consultant l'és a dir, aviam, què vol... No, això és una altra qüestió. Jo, de totes formes, crec que aquesta llengua és suficientment
moderna, rica i diversa com perquè puguem explicar-nos com ens dona la puta gana, amb perdó, I faig servir aquesta expressió perquè és aquella típica expressió doblada sempre de l'anglès del fucking. Si veieu les pel·lícules dels germans Coen, en versió original, cada 3 paraules un és fucking. Després, quan ho doblen, ja el fucking desapareix. No sé si és que de vegades tinc la sensació que, malgrat que, insisteixo, jo reivindico que tenim una llengua suficientment rica, diversa i moderna per fer el que ens peti, de vegades, però, ens l'agafem una mica en paper fi, Vull dir, som una mica tiquis-miquis. Entre els quals, molts correctors, també, No et dic que siguis tu perquè no m'has corregit mai cap cosa. Sí. Jo el que he fet servir molt per intentar aconseguir aquest llenguatge natural, més que utilitzar, evidentment utilitzo diccionaris i tot el que vulgueu, però el que utilitzo més també és obra escrita. És a dir, m'ha estat molt útil el teatre, perquè clar, el teatre necessita el llenguatge natural. És a dir, tu no pots pujar a un escenari i dir segons què. Has de dir alguna cosa que faci creïble el personatge, etc. I això m'ha estat molt útil a mi. I també moltes obres d'autors que arrisquen una mica amb el llenguatge. El Ferran Torrent m'ha estat molt útil. M'ha estat molt útil la traducció de l'Ulisses, de Joyce, que hi ha un treball increïble de llengua col·loquial i molt ben fet i molt ric i moltes obres d'aquest tipus. És que jo volia afegir un exemple d'un llibre que havíem publicat parlant d'això pensava això quan deies tu, Rafael, això de la riquesa i de tot el que podem tenir de recursos. Era una novel·la que estava ambientada a una zona, diguem-ne, que amb un registre que no coincideix ni amb el valencià ni amb l'oriental, que és la zona del Tortosí, i que, esclar, diguem-ne que els personatges eren d'aquesta zona del nord, de la part del Maestrat, els ports, de Terres de l'Ebre, que és d'on soc jo, a més, i, esclar, resulta que si els diàlegs l'autor els feia en català oriental, allò no sonava. Si els feia amb un estàndard, diguem-ne, valencià, doncs tampoc sonava. I llavors què vam decidir, a l'hora, diguem-ne, de treballar ja quan va entrar a editar-se el llibre? Vam decidir que tot el que era la part del narrador, conservar-la amb un català oriental absolutament neutre, i llavors tot el que era la qüestió dels diàlegs, gairebé parant l'orella, fer servir, no diguem-ne solucions, diguem-ne localismes, sinó que solucions lingüístiques dels verbs, alguna paraula diguem-ne que sí que fos localista però que fos local però fos coneguda, de manera que si un lector de la zona el pogués reconèixer aquell parlar com una cosa pròpia, encara que no fos evidentment el que parlava, però que llavors un lector que no fos d'allà, llavors ho pogués reconèixer i localitzar-ho en aquell territori. Llavors l'efecte quedava, la novel·la us pot agradar, no pot agradar, etc. Però com a cosa, diguem-ne, de treball lingüístic era fabulós, perquè, esclar, aquest contrast entre una forma narrativa de català oriental neutra i una zona narrativa, diguem-ne, que gairebé inventada, funcionava molt bé. Però, esclar, allò que diem del tiquis-miquis, clar, això, diguem-ne, que segons qui s'ho va llegir no li va agradar perquè, esclar, si en comptes de ser una novel·la, diguem-ne, en paper, fos un Word, diguem-ne que només sortirien allò la fleixeta de color vermell indicant-nos incorrecte. Aviam, escolta, més que... Perdonareu, però... Els escriptors argentins escriuen amb el castellà d'Argentina, els bolivians amb el castellà de Bolívia, els colombians amb el castellà de Colòmbia i els espanyols amb el castellà de no sé on, perquè la veritat és que no sé ben bé de vegades el castellà que es fa servir també. I tots es publiquen a la mateixa col·lecció i la comprem aquí, i a Caracas, i a l'Ateneo Esplèndid de Buenos Aires, que és una llibreria preciosa, per cert. I ningú està aquí debatint si hem de parlar amb no sé què o amb no sé quants. I ens llegim els llibres dels escriptors argentins que publica Anagrama i els comprem aquí a la llibreria a la cantonada i no passa res. Vull dir que, ostres, no siguem tan llepafils. No, per això vull dir que l'argument aquest, però penseu una cosa, vull dir que ara que tots estem tots molt propers, alguna vegada ens arriba o ve un tuit o un comentari del Facebook amb una paraula subratllada com dient això sí que no. Cosa que està molt bé perquè això vol dir que tenim lectors exigents i amb criteri.
No, només una cosa, que el debat sociolingüístic està molt bé, però us recordo que t'anava a dir, sí. l'Anna... Tenim deures. Sí, l'Anna ens ha posat deures que m'ha enviat aquí mentre venia en metro, i potser que tu com a moderador ara diu que ha tingut temps de preparar. No sé si sabeu que en un debat d'aquests, mentre un està dient una cosa, l'altre no l'escolta i està pensant què dirà. Diu, ja has tingut temps de pensar-ho. Llavors, aquí, si vols llegir la pregunta, que us l'he llegit abans, tu, i penso que és molt interessant, i era molt interessant el debat sociolingüístic, però potser aquí es retorna la novel·la negra, no? O la literatura negra fosca. Bé, doncs poso això si no veus res. Sí. És aquest tros, no? És aquest tros, sí. Bé, doncs l'Anna Maria diu quan parlem dels personatges de les novel·les negres acostumem a fer preguntes sobre els protagonistes, la seva vida, si són policies o periodistes o quina professió tenen. Però el gènere també exigeix la construcció de personatges que es troben a l'altre cantó de la llei, que viuen en un món sovint diferent del que vivim tots nosaltres. Com us hi acosteu en tant que escriptors? I la pregunta continua. Podeu empatitzar-hi de vegades? Poden tenir justificació? Què us interessa, d'ells? Com els construïu? És cuní, aquesta pregunta. És una miqueta, doncs... Cuní, És la primera part de la primera part. Molt bé. Qui comença? Molt bé, sí. El Jordi, que s'ha tingut temps de llegir-se al metro. Temps de pensar-ho, jo mentre venia en metro. Mira, jo crec que les fronteres entre els bons i els dolents són molt primes. Jo fa un parell d'anys, fa 3 anys vaig anar a una sessió que és de les més bèsties que he anat jo a un club de lectura en una presó. Era Cambrians 2, crec. I les persones que estaven allà, homes i dones, em volien fer entendre, em van fer un aplaudiment, no havien llegit el llibre, és igual, un aplaudiment extraordinari, quan vaig entrar. I em volien fer creure que estaven com de colònies, i estaven a la presó. I va ser extraordinari, perquè m'hi vaig acostar amb una de les persones que tenia, una dona més o menys de la meva edat, que era filla d'un jutge, i em va explicar un tros de la seva vida, i vaig dir, hòstia, però si jo podria estar assegut aquí, en lloc teu. És a dir, les fronteres entre el bé i el mal, entre estar en un cantó i a l'altre de la barrera, són primes. Per això els meus personatges dolents o que acaben cometent crims són personatges que podrien perfectament estar a l'altra barrera. I és aquesta manera de construir-los, responent una mica concretament al que deia l'Anna, el que crec que s'ha de fer millor. És a dir, si la novel·la negra el que pretén, que se n'ha parlat una mica això abans, almenys jo ho tinc clar que ha de ser així, és posar la lupa a les esquerdes morals de la societat. Les esquerdes morals que estan representades de vegades per aquests personatges no són tan clares i són dilemes. I per tant aquests personatges han d'estar molt ben construïts i no poden ser personatges estereotipats, han de ser personatges realment complexos i són els més difícils de fer, per mi. Bueno, a mi, faré 3 raonaments que no són meus, però són els que utilitzo. Un li agafaré prestat amb un historiador anglès que va morir fa no gaire, l'Eric Hobsbawm. Va fer una anàlisi sobre policies i lladres, és a dir, sobre la gent que estava a l'exèrcit i la gent que eren delinqüents, etc. Em sembla que hi ha una obra que es diu Bandits, que en parla d'això. I ell la conclusió que arribava era que policies i lladres venien exactament de la mateixa extracció social. I aquesta és una realitat que ha succeït durant molts anys. Ara els últims anys ja no, les policies ja se'ls demana més formació, etc. Però vaja, recordem la policia franquista, recordem els gendarmes francesos, recordem el tòpic dels carabinieri italians i no recordem, sinó que veiem ara què és el que passa a països com a Mèxic, etc., que no saps ben bé qui és més delinqüent, si els delinqüents o els policies. Aquest és el primer raonament, és a dir, que moltes vegades el ser policia o el ser lladre és bastant incidental. Aquesta és la primera cosa. El segon raonament, aquest ja és una mica més meu, que és, jo crec que si es fes una estadística dels grans delictes,
Jo crec que els delictes que surten millor són aquells que tenen complicitat amb gent de la policia. És a dir, que jo la veritat, si jo fos un estafador, la primera cosa que faria seria subornar amb un policia, amb un jutge i amb un no sé què per sortir endavant. I tinc la sensació que això passa. És a dir, que no és això que m'ho inventi jo, sinó que això passa. I si no, que li preguntin a la màfia i que li preguntin a gent que no és màfia italiana, però que és màfia catalana o màfia espanyola o màfia d'on sigui. El primer raonament doncs és aquest. Després hi ha un altre raonament que també em faig, que aquest també l'agafo prestat d'un escriptor, del Walter Mosley, que feia el següent raonament. Sempre que es parla de delinqüència, es parla sobre els delinqüents que han detingut. Però clar, aquests són els delinqüents dolents, és a dir, els que no ho fan bé, perquè els enganxen. Quins són els bons delinqüents? Els bons delinqüents són els que no enganxen. I llavors, per tant, això de l'estereotip, clar, si nosaltres comencem a fer novel·la negra o el que sigui sobre l'estereotip del delinqüent que és un desgraciat i que es passa la vida entrant i sortint de la presó, això no ens serveix gaire per explicar misèries humanes i tal. Serveix per explicar misèries individuals, això sí, i una mica la marginalitat de la societat, però no més enllà. Després hi ha una altra cosa que també i això ja és, no és ni d'un autor ni de res, sinó que em sembla que és el que més o menys pensa tothom. Qui és més lladre? Qui t'agafa una cartera al metro o qui t'està robant la nòmina, està fent que tanquin els hospitals i està fent que no hi hagi res que funcioni, que els bancs estiguin en fallida? Qui és més lladre? Clar, el lladre que a mi m'interessa parlar-ne més aviat són aquests. Jo crec que els delinqüents, per dir aquest terme, que surten a les meves novel·les, el delinqüent comú, el que pispa carteres, més aviat em surt simpàtic. Què voleu que us digui? El que em surt molt antipàtic i molt desagradable és aquest altre que el que fa és un pur exercici d'egoisme i a més un pur exercici de prepotència i un pur exercici d'aixafar qui sigui per sortir-se'n amb la seva i a més que li surti bé, perquè costa una mica que li surtin malament les coses a aquest tipus de personatges. No sé si he contestat el que deia l'Anna Maria, però vaja, jo sincerament, jo no faria una novel·la de lladres i serenos, perquè no m'interessa. Jo faig més aviat novel·la d'aquest delinqüent, no de guant blanc, sinó del poca vergonya que no hi ha manera d'enganxar-lo. És a dir, quan veus el Telenotícies i et surt un alcalde que diu, jo no sé, et surt un ministre que diu, jo no sé què, i quan és evident i que hi ha proves, etc. A mi m'interessa parlar d'aquests, perquè allò que dèiem abans, això és el que no entenc. És a dir, com és que aquest tio no està a la presó i està a la presó el carterista? No ho entens, no ho entens. De la mateixa manera, ara el Mario Conde l'han ficat a la presó. Per què l'han ficat a la presó? Perquè és un delinqüent o perquè li tenen mania? Perquè hi ha uns altres, i ara no diré noms, perquè si no encara acabaria jo a la presó, però hi ha una sèrie de gent amb els quals tots pensem que han fet si fa no fa el mateix que el Mario Conde o pitjor i que estan tan tranquils venent-se a les seves cases amunt i avall. No? No diràs noms, dius. No diré noms. Molt bé, i tu? Aviam, jo he dit abans al principi que no sóc conscient que escrigui novel·les negres, allò, no sé, amb un diccionari de novel·la negra probablement no hi tindria cabuda. En el sentit de que la novel·la negra generalment respon a una estructura bastant estandarditzada, que és allò, doncs ja es produeix un delicte, que generalment sol ser un crim, associat a aquest crim hi ha tot seguit de coses i per tant s'ha de buscar el motiu i a través del motiu s'acaba enxampant qui és el que ha comès aquest delicte. No?
en el qual hi ha un protagonista, que pot ser un comissari de policia del cos de policia que sigui, o un detectiu privat en el més clàssic, i un antagonista que sol ser el dolent aquest, que és el que ens demanava l'Anna Maria que definíssim. Jo no ho faig així. Per això vaig situar com a protagonista un periodista. Perquè per tant és un protagonista fals, no és un protagonista. En tot cas és testimoni. És testimoni del que passa. I el que passa és ni més ni menys que la trista i constant i quotidiana balada de la condició humana. Per tant, intento fugir de qualsevol estereotip. En aquestes novel·les no hi ha ni lladres, ni policies, ni bons ni dolents, ni delinqüents ni víctimes. Si voleu que us en digui alguna, potser hi ha espavilats i pringats, no? Vull dir, això m'ho havia dit sempre un tipus d'aquests, un pijo d'aquests del cagar, que sempre deia, noi, el món es divideix entre pàries del món i amos de la terra. I em sembla que la cosa va bastant així, no? Aquell amo de la terra que encara que estigui arruïnat, amb el seu BMW que cau a trossos, però té aquella manera, aquell esfinx, aquella cosa així que dius, collons, aquest tio ho té. I el pringat, encara que li toquin 4.000 milions a la loteria, sempre serà un pringat i a més si es descuida, al cap de 3 dies li foten 4 ganivetades i li foten els calés. Per tant, jo aposto més per fer aquests relats en els quals insisteixo en que la condició humana és el tel aquell tan fi que deia abans el Jordi que separa un personatge d'un altre. En el meu cas diria que fins i tot no existeix. Per què? Perquè la condició humana defineix que l'ésser humà té amb la mateixa força que estima, mata. Per tant, doncs, allò que deia, no? Per què estem aquí avui si podria ser perfectament al revés, no? Jo torno a dir que la situació de posar el personatge aquest tal Pere Palau, que és un periodista de poble, a més, en la tessitura de ser testimoni, a mi em permet moure'm dibuixant bé els personatges i sense necessitat d'haver de generar ni simpaties ni antipaties amb cap d'ells. Escolteu-me, és el que hi ha. És el que hi ha. I vist això pels ulls d'aquest personatge que fa de periodista, en molts casos acaba pensant que les històries no acaben mai bé, cosa que per cert és certa, per si de cas, no acaben mai bé. Els bons no guanyen mai, de veritat. Els bons no guanyen mai, els nens no venen de París, els reis, a part d'aquells de la sarsuela, no existeixen, totes aquestes coses. I fins i tot m'atreviria a dir que el concepte bo permeteu que el posi en quarantena perquè jo no me l'acabo de creure, oi? Perquè fixeu, no vull dir noms, oi, tampoc? Però també havíem cregut durant molts anys que teníem personatges molt bons, i mira, ens l'han ben endinyada fins al fons. Fixeu-vos si es pot dir bé en català això, tothom ho entén. Per tant, prefereixo tenir aquesta actitud de testimoniatge i una miqueta de drama inexorable, perquè és el drama de la mateixa existència. I això em permet, a més, tal com us deia, fer aquesta crítica bastant contundent entre la relació entre la ciutadania i els mitjans de comunicació, que també procuro que no sigui gens arquetípica aquesta crítica, perquè és molt fàcil dir els periodistes sempre s'equivoquen. Sí, els periodistes s'equivoquen, però fins que no es demostri el contrari, ningú més que els periodistes sap fer diaris. És allò que tothom serveix per fer d'entrenador de futbol, oi? Però aviam qui és el guapo que s'asseu a una banqueta. I no vull posar el dit a la nafra, sisplau, no ho interpreteu així els que sou futboleros. Per tant, doncs, jugo amb aquesta mena de situació que em permet construir aquests relats i que crec que és una manera que jo penso que és raonable d'aconseguir el que jo busco, que és interpel·lar el lector. Interpel·lar el lector, fer que es faci preguntes, les mateixes o diferents de les que jo m'he fet, i aviam si entre el lector i l'autor, de vegades, que això és alguna cosa que em passa a vegades quan fas fòrums o així, aconsegueixes trobar alguna petita resposta i aleshores tens un clar de llum
i dius, hòstia, sí, la cosa continua igual de negra, però hi ha una llumeta, no? Perquè clar, si no, quin sentit tindria la vida? Permets una coseta molt breu? Sí. L'Anna ha fet servir una paraula que és important, que és empatitzar, no? L'empatia vol dir saber-se posar en lloc dels altres. Potser el món seria molt diferent si fóssim més empàtics en general, crec. Aleshores, jo penso que una novel·la, un relat, la literatura, o la literatura de qualitat, ha de permetre que el lector es fiqui dins d'aquella història, que el món que tu presentes en una novel·la, perquè la novel·la és un món amb moltes habitacions, amb finestres, i tu li has de fer entrar en aquell món, i crees aquell món, sigui del gènere que sigui. En realitat hi ha llibres bons i llibres dolents, no? Deixem el gènere, les etiquetes, pel capità Haddock, no? Pel Paperina. Aleshores, quan el lector veu reflectit els personatges i s'identifica amb parts de la seva vida, allà està la màgia de la literatura. I això ens ha passat a tots, en molts llibres, fins i tot en llibres ambientats en altres mons, llibres ambientats en altres parts de la Terra. I això que ens passa, aquesta empatització, ens pot passar també amb novel·la negra. Jo ho he dit més vegades, quants de nosaltres aquí no us ha passat pel cap alguna vegada què faria jo amb aquella persona si matés aquella que tant estimo? Estic segur que aquí tothom li ha passat pel cap alguna vegada a la vida això. Doncs això, aquest sentit de la justícia, de prendre-se-la per la seva mà, amb mi és una cosa que m'obsessiona. I com que no l'entenc i em preocupa, a les meves novel·les sempre hi és, o sovint hi és. Aquesta part d'empatia de dir, aquest criminal ha fet això, però és que si tu, lector, t'haguessis trobat en aquesta situació, què hauries fet? Aquesta pregunta m'interessa molt, perquè és un dilema. Ja està. O encara, fins i tot reblant el clau, el fet que hagi comès aquest delicte el fa més mala persona que jo? Sí. Bé, doncs jo crec que la resposta que heu donat a la pregunta de l'Anna Maria trobo que és una manera perfecta per acabar aquesta aproximació que hem fet a... Hauries de posar un correu dient que hem respost a la pregunta. Sí, no, sobretot, vull dir, sobretot, si no malament. Digue-li que molt bé que... Pregunta-resposta. I que ha sigut la pregunta estrella d'avui. No sé si hi ha alguna cosa que no hem dit i que us interessaria que us diguessin i voleu preguntar. Si no, aquí fora ja els dius. Sí. Penjar amb la clientela. Jo trobo que el català té un problema molt important amb els insults. Ja ho dèieu vosaltres, però és un problema molt seriós. I no acabo d'entendre el per què, però tenim el Bernat de Déu d'aquí de l'Ateneu que es dedica a insultar tothom amb molta iniciativa, amb molta inventiva, però al final són insults que queden insulsos, que queden poc reals, que queden ficticis, que ell s'hi posa i té de memòria, en sap moltíssims, però no acaben de quedar punyents. Clar, és el fac, motherfuck, tot això no hi és aquí. Això jo trobo que és molt complicat, després de fer una novel·la i que el personatge, en el moment en què realment vol deixar les coses clares, no acaba de fer-ho. Té raó, jo us he insultat aquí abans. Us he dit malparits, però feia riure. Si us arribo a dir fills de puta encara que estigui gravat, també rius. Com els collons de la meva tia, que sempre sonaven Clar. com entens, collons, no acabava de ser gaire seriós. Però, perdona, com et dius? Pilar, però en realitat el que fa versemblant aquell insult és el context que ha generat, l'atmosfera que ha generat. Llavors, la màgia de la literatura està quan el lector ja no pensa que aquell insult estigui fet en una llengua o una altra, perquè estàs tan ficat amb l'atmosfera d'allà que aquell insult és versemblant. No sé com explicar-ho millor. Però de totes formes hi ha una qüestió també amb això dels insults, és que els insults jo crec que és un dels mòduls que ha patit més la sintetització i l'economia del llenguatge. Vull dir que si te'n vas al castellà, que és la llengua que tenim més a prop, oi? Tampoc et pensis que se'n fan servir tants, Vull dir, s'ha acabat la cosa reduïda a 3 o 4 i suposo també perquè s'entra allò en buscar el grau més superlatiu d'insult, no? Per dir-la més grossa, i aleshores, clar, cada vegada és més reduïda. I si tu vas escoltant així pel carrer, la gent no hi ha massa creativitat al carrer, parlant.
No, la gent s'acaba dient això, fill de puta, cabronàs, la puta que et va parir, aquestes coses, però és molt... Són variables sobre la mare sempre, si us hi fixeu, o sobre la honestedat, o presumpta honestedat, perdó, de la mare d'un o d'una. Vull dir que si no som més florits és perquè tampoc ens hi posem. Hi ha un, de totes formes, ara que ho recordo, hi ha un diccionari d'insults del Capità Haddock editat, Sí. El que passa que, esclar, vull dir... Són expressions. Ha quedat allò que si dius Busuc i 1.000 milions de llamps i trons ja saps de qui estàs parlant, no? Això ho treus de context, com deia el Jordi, clar, no té ni cap ni peus, no? Perquè si algú li dius busuki, dius, això és aquell instrument que toquen els Manel, oi? Doncs... Jo crec que d'insults... El context de la literatura catalana és l'idioma que s'escriu. Per exemple, vosaltres escriviu en català i que certs personatges i certes frases no es poden escriure ben bé en català perquè aquest personatge, un guàrdia civil o un delinqüent, potser no és la seva forma habitual d'expressar-se. Jo crec que tampoc no hauríem d'avançar massa així, perquè quan llegim novel·la estrangera d'un autor anglès o nord-americà o suec, tots els personatges i tots els diàlegs se'ls llegim en català i no ens estranya. No, evidentment. Si vosaltres escriviu en català i surt un personatge que és un guàrdia civil, doncs no té per què no expressar-se en català. Si veiem un personatge anglès, que el llegim traduït i el llegim perfectament en català. Sí. No, perfectament. I jo, sobre això dels insults, més que insults, parlar malament, vull dir, gent que a cada moment diu cony i me cago en tot i coses d'aquestes. Jo crec que anem ben servits, la veritat. La gent per la... Altres coses no, però d'això sí. Sí que és veritat que sempre gira tot a l'entorn del mateix i coses molt fecals i molt familiars i molt sexuals i tal. Bueno, suposo que els humans tampoc tenim més imaginació més enllà d'això, però vaja, vull dir que la gent s'insulta. Llavors jo, la veritat, per qüestions d'aquestes, l'únic que faig és parar l'orella. Tinc uns quants amics molt mal parlats que són al meu diccionari i els utilitzo moltíssim. Exacte, i si no vaig al camp del Barça i en trobes molt. Però aviam, si tu vas conduint i se't creua un cotxe allò que t'obliga a frenar, en aquell moment tampoc pots estar per començar a buscar allò en l'aplicatiu que tens al cap. Aviam, què li dic ara en aquest? No, li dius el primer que surt. Fill de puta! Així escolteu una cosa. Ja està, no? Us proposo no un sé per què, experiment. però sempre, jo crec que el primer que ens surt sempre és això, recordar-nos de la pobra mare del personatge en qüestió. Perdoneu una O que cosa. igual no en té. Escolteu, jo és que soc profe i de seguida veig activitats interessants per fer curtes, breus. Us proposo una cosa, que diu un número, les números són molt curtes, no passen de les 200 pàgines segur, que diu un número d'1 al 100, ho dic perquè si diu més al 100 és problema pels spoilers, i us llegim un paràgraf a l'atzar de les nostres novel·les. A veure, perquè tastem el llenguatge, potser és tastar-ho. Us sembla bé o no? Us sembla bé a vosaltres? Sí? Fem aquest experiment? De l'1 al 100, un número. Vale, obrim a l'atzar i si no hi ha un spoiler, doncs llegim res, un paràgraf curtet, si no seria molt pesat. Us sembla? Vinga, doncs comencem amb un número. Va, qui diu el número? Per allà al fons, va, per allà al fons. El 17. M'agrada aquest número. Això que estem fent és molt innovador. Per això. És que s'està gravant, 17, mireu, aquí tenim un diàleg, mireu que bé. Són dos policies nacionals on hi ha el Serjot i un que l'ajuda. Diu, Serjot dona una llambregada a la pantalla i encongeix les espatlles. Sense nosaltres no haurien aconseguit res. De fet, sense tu i l'Amadeu Rodó, que els heu posat la feina en safata. L'inspector es pessiga el lòbul de l'orella amb l'índex i el polze i el mira als ulls. De tota manera, si el que t'interessa són les medalles, potser hauries de fer un pensament. Un pensament? No series el primer que es passa als Mossos, perquè vol passar-se als Mossos, al Poli Nacional, perquè cobra més. Diu, ells et coneixen i te'n deuen unes quantes, t'acceptarien amb els braços oberts. No se'n vulgui treure de sobre tan aviat, inspector. Fortiana demana un altre cafè, el remena una mica perquè refredi i se l'empassa gairebé d'un glob. Sap, inspector, sovint penso què hauria fet jo si no hagués arribat a aquest país nostre amb una mà al davant i l'altra al darrere. Si no tingués res, si hagués d'alimentar les altres boques, si no em quedés cap altra opció que delinquir. Serjot entén que no es refereix només als moldaus. El mira de gairell un instant.
Si t'ho planteges massa sovint, acabaràs abandonant aquesta feina. Deixaràs de ser policia, sentencia l'inspector. Mai no pensis què faries en el seu lloc. Està. Bé, ben triada la pàgina, 17. És un diàleg normal entre dos polis nacionals en català. Clar, s'ha de veure què hi ha davant i darrere per entrar en el context. Molt bé, 17. Molt fer mal. Xavier Berneta, número? 25. Així si una empenta rodolons seria boníssim. Sí, que malament aniria. Quedaríem... A veure, 25... Tens diàlegs? Sí, passa que... Bueno, Són spoilers o no? no, crec que no. La Lina Torres, pobreta, dic pobreta perquè ja deia que és una policia de carrer, es presenta amb un inspector que és un gran grau dintre de la policia dels Mossos d'Esquadra. Bona tarda, inspector, soc la Lina Torres. Li volia dir que costa molt parlar quan algú et fa entendre clarament que no li interessa res del que li puguis explicar. En moments així m'agradaria ser més intel·ligent i tenir la capacitat de sorprendre. No ho sé fer. Sempre se m'acut la resposta oportuna passades unes hores, quan estic sol a casa i ningú pot apreciar el meu enginy. He llegit la teva declaració, molt completa. Volies afegir alguna cosa? No. Busco entre els papers que té sobre la taula i de seguida localitza la meva declaració. La mira un moment, la deixa sobre la taula i em clava els ulls esperant que parli. Dels fets d'ahir em penso que he dit tot el que sé, però volia comentar-li una altra cosa. Se m'ha acudit que podria col·laborar amb vostès en aquesta investigació de l'assassinat d'en Fabrizio Simboca. Vull dir, ja sé que no tinc gaire experiència en investigació criminal, però penso que podria ser útil. Jo em moc per alguns ambients que en Fabrizio freqüentava i conec persones que tenien relació amb ell, per això s'ha tret les ulleres, no si per veure'm millor o per perdre'm de vista definitivament, darrere de les seves diòptries. Ha teclejat alguna cosa al seu ordinador, etc. I aquí continua la conversa. Aquesta és una conversa, clar, una mica formal entre la Lina Torres i l'inspector, que figura que és una persona molt per sobre seu. I finalment, dits enganxosos de Rebel Maigona. A veure qui enxampa els insults, va. Número? 50. Ah, aquí hi ha més marro, 50 ja han passat més coses. 50 deu haver passat alguna cosa. Sí. Bé, aquí és que el Pere Palau, aquest personatge, que com ja he dit és de poble, però perdoneu, no volia, vull dir, sí, és de poble, és de la Seu d'Urgell. I li ofereixen un fantàstic contracte de becari en un diari de Barcelona, d'aquells pagant-li una merda i treballant totes les hores del dia i de la nit, però ell està decidit allà a anar-se a menjar el món i a triomfar, no?, a la vida. Agafa l'Alzina Graell, se'n va cap a Barcelona i arriben allà i clar, sabeu que hi ha el tòpic que diu a l'estiu no hi ha notícies. No, no és veritat, no és veritat. És mentida, us recordo que les dues guerres mundials, la Guerra Civil Espanyola, tot va començar a l'estiu. El que passa és que a l'estiu els periodistes fan vacances, com la resta de la gent, no? I aleshores la redacció està així una mica en pilotes i al final, com que els redactors grans i tal, quina mandra això de sortir a cobrir una notícia i tal, i fot una calor de collons, ell és l'únic que, clar, es vol menjar el món i li diuen, tu, hi ha un incendi forestal en un poble de la selva, poble inventat, i cap allà que va. I ara aquí és quan vol anar a ficar el nas en una casa que li expliquin què ha passat. L'espectacle del pastor alemany rosegant el camal dels pantalons d'en Pere mentre ell xiu-xiuejava estúpides frases relatives a la suposada bonomia de la bèstia va entendrir en Fernando Coromina, pare del xicot mort, i un conegut empresari del sector turístic. Anys enrere, els coromines es dedicaven a la indústria metal·lúrgica i tenien diverses fàbriques arreu de Catalunya, però el sector es va ensorrar i tothom s'ho va malvendre tot a les multinacionals. Així va ser com la família es va quedar sense l'empresa de tota la vida, la que havien aixecat els avis i els pares amb tants esforços i patiments. Però en Fernando era un paio espavilat. I aviat va veure que el millor que podia fer amb els diners de la venda de l'empresa era invertir-los en un negoci segur, perquè viure tota la vida d'aquella renda seria impossible. Va comprar un petit hotel a Lloret, després va fer unes urbanitzacions a Platja d'Aro i més tard un altre hotel a Roses i Peles a Dojo. Dic Peles perquè això passa l'any 93. Tot i això,
El mateix Coromina li ho explicava a en Pere mentre assaborien 2 cerveses belgues d'importació que algú del servei havia portat. Allà, a més de diners, hi havia classe. Perdonin pel gos jove, mai no està deixat anar, però ja sap que fa uns quants dies que anem molt atabalats i punts ens n'hem despistat. I ara no pateixi, el problema és la meva incapacitat per entendre'm amb els animals i fins i tot amb les persones, de vegades. Així diu que vostè és periodista i que voldria escriure una història sobre el meu fill i la seva xicota? Doncs lamento decebre'l, però crec que la seva història serà molt curta. El meu fill era un jove normal, com tots. Estudiava, sortia amb la Míriam i amb els seus amics, anava a esquiar i venia aquí de vacances amb la família. Ens l'estimàvem molt, moltíssim, i ja deu suposar el tràngol que estem passant. La seva mare no pot ni llevar-se del llit des que vam saber la tràgica notícia. I ara permeti'm, però he d'acabar de preparar la bossa. Demà surto de viatge. Es van saludar amablement i el periodista va sortir de la finca sense cap gos al borders. No hi havia res especial. Era l'inici d'un capítol, per això he contextualitzat una mica, perquè si no, esclar, qui és aquest paio i què fot aquí amb un gos que li mossega un camal. Molt bé. Que no vol dir que tingui res jo contra els gossos, eh? Ara, contra molts propietaris de gossos, sí. Però això és un altre tema. Bé, no sé, trobo que és una bona manera d'acabar. Si teniu alguna altra pregunta, per descomptat que la podeu fer. I si no, doncs, moltes gràcies per venir. I sapigueu que ja sabeu que a fora també teniu els llibres del Jordi, del Xavier i del Rafael, que inclouen també el fragment que ja han llegit. Moltes gràcies i fins a la pròxima.